Victòria 5-0 de l'Eivissa, líder de tercera davant del Sant Rafel. Dos minuts va necessitar l'equip de Toni Amor per fer el primer. L'autor, Sergio Cirio. I sis minuts després, Gámez feia el segon. La pilota li cau a la cama dreta i d'aquesta manera l'envia al fons de la xarxa. Cristian Terán va fer el tercer abans del descans. Ja a la segona part, Cirio feia el quart i en aquesta falta, Liñán, de cap, rematava el fons de la xarxa i feia el 5-0 definitiu. Nosotros veníamos de conseguir el liderato y las últimas dos veces pues lo habíamos perdido. Y hoy es un buen pie para ver que estamos aquí, que estamos preparados y que vamos a por el campeonato. L'Eivissa continua líder, però el Mallorca B el segueix de prop. Ahir victòria in extremis davant el Manacor. Jaume Pol, de cap, va fer l'únic gol del partit. L'equip de Pepe Gálvez, amb 58 punts, es manté a 2 de l'Eivissa. Victòria també 1-0 del Constància davant el Santa Catalina. Gol de Xuseco al minut 66 de partit. Triomf també del Platges de Calvià, 2-1, davant el Santanyí. Tots a la segona part. Adrián feia el primer al minut de la represa. Pacheco, de falta, al minut 67 de partit, feia el segon. I també de falta, al minut 76, Albert Coll escurçava distàncies. I victòria 3-2 de la Llocetense davant el Mercadal, que jugava de groc. Al minut 32, Huesca ara avançava l'equip de Julián Calzada. Just començant la segona part, Rafita feia l'empat a 1. Juan en primer i Carlos González després feien el 2 i el 3-1. Ja al minut 78, Robert feia el segon del Mercadal. Al final, 3-2. L'equip de Sant Martí continua en zona de descens. Jugats ahir també, empat a 2 entre Collerense i Binissalem i victòria 0-1 del Son Cladera al camp de les Porles.